José Antonio Girón de Velasco naix el 28 d'agost de 1911 a Herrera de Pisuerga, València, fill únic d'una família acomodada. Cursa el batxillerat al Col·legi Sant Josep de Valladolid, pertanyent a la Companyia de Jesús. El 1928 inicia la carrera de dret a Valladolid. El 1931 ingressa en les Juntes Castellanes d'Acció Hispànica d'Onésimo Redondo, procedent de les files catòliques. Amb l'Associació d'Estudiants Catòlics havia estat ferit en muntar guàrdia en un edifici de l'església al carrer Doctor Aranda de Valladolid, rebent 2 punyalades. En el 1932 és sancionat per la universitat amb la pèrdua dels exàmens de juny per haver assaltat amb unes esquadres joncistes a membres de la FUE. Lluny de ser acovardit per aquest sever càstig, continua al peu del canó i així, poc després, la sanció s'amplia a la pèrdua d'exàmens per un any en qualsevol universitat espanyola i per 3 a la pròpia Universitat de Valladolid. Es llicencia a la Universitat de Salamanca 2 anys després. Problemes familiars el porten a haver de buscar feina. Està a punt d'ingressar a la policia, però acaba finalment com a funcionari de la Diputació de Valladolid. Durant l'estiu de 1935 conspira, juntament amb Luis González Vicent, en contra d'Onésimo Redondo, en el que es costa a tots dos l'expulsió de la Falange, encara que després siguin readmesos. A finals de 1935 ja està reclamat per 2 jutjats. A principis de 1936 és detingut a Sant Sebastià, acusat de tinència il·lícita d'armes. Es trobava contractant un subministrament d'armes per a la primera línia de Valladolid. Passa uns mesos a la presó i de tornada a Valladolid, el juny de 1936 és novament detingut i empresonat. El 19 de juliol és alliberat pels seus camarades. Assumeix la direcció de la primera centúria que surt de Valladolid a l'Alt de Lleó, mantenint el càrrec des del 21 al 30 de juliol. Obté la medalla militar individual. A l'agost passa al comandament de 2 centúries, que surten per al fons de Port Finestra, León, on és ferit i cau presoner. Al setembre de 1936 passa a manar del contingent de 50 falangistes vallisoletans concentrats a Sevilla per alliberar a José Antonio. A principis de gener de 1937 és nomenat inspector territorial de milícies de Valladolid, després de la destitució d'Andrés Redondo. En 1939 és designat conseller nacional i nomenat capità honorari d'infanteria. En 1941 és nomenat ministre de Treball, càrrec que ocuparia fins al 25 de febrer de 1951. En 1956, com a resultat d'esdeveniments relacionats amb l'assalt a la seu de la Universitat Central, el va deixar a la porta de la sortida del govern. Això es produeix, com era explicat anteriorment, l'any següent. La seva estància va estar gairebé 16 anys en el Ministeri de Treball, tot i l'oferta feta per Franco a la presidència de l'Empresa Nacional de Gas Butà, accés que va rebutjar i es va retirar de les seves activitats, en particular l'exercici de la seva professió com a advocat. Girón recupera el contracte laboral acte més per la Segona República Espanyola el 1934, posant en el butlletí oficial el decret del 26 de gener i el 31 de març de 1944, el nou text consolidat de la Llei del Treball de Contracte, fins a març de 1980, que va ser derogat per l'Estatut dels Treballadors, amb diverses reformes, que condueixen al treballador a la proletarització abans de la seva degradació. Abans, el 16 d'octubre de 1942, la Llei de Normes Laborals havia més anteriorment les ordenances laborals següents i anteriors a l'acte del 24 d'abril de 1958, dels convenis col·lectius per a ordres de treball. El 6 de desembre de 1945 i 15 de juliol de 1947 va implantar els avantatges de Nadal. Tot el personal treballador amb certs requisits se li pagarà per desembre 24 i el dia hàbil immediatament abans del 18 de juliol, festa de l'exaltació del treball. Per tal de solemnitzar aquestes celebracions es compensaria amb una remuneració d'una setmana a cada un d'ells, o la part proporcional si el test de treball eficaç és de més d'un any. En quant a la Llei d'Educació Primària de 10 de juliol de 1945, quan estigui disponible, va ser un requisit previ essencial per a la conclusió de contractes laborals, tal temes de treball i l'aprenentatge, posseir el certificat d'estudis de primàries. L'ordre ministerial del 2 de febrer de 1940 regula la concessió de la vellesa, el primer enllaç d'una sèrie de disposicions que constitueixen la base legal per a la seguretat social en potència. S'estaven creant els tribunals laborals.
La llei del 17 d'octubre de 1940 barreja jutges i crea uns quantes pistes, els tribunals, presidides per jutges que procedeixen de la cadena judicial i fiscal, proporcionant contingut i programàtiques de la Declaració 7 de la Institució de Desenvolupament de la Immunitat del Treball. Aquesta mena de tribunals laborals han arribat fins al present, transformant-se en la jurisdicció social, segons els articles 92 i 93 de la Llei Orgànica del Poder Judicial de 1985. Des del 1 de juliol d'aquest any, el conflicte social pot ser resolt en un cos d'universitaris i professionals amb un procediment inspirat en els principis de la immediatesa i l'oralitat, que permeten a qualsevol dels treballadors en conflictes que afecten a menys de 10 persones la possibilitat d'adreçar-se a l'acord en si mateix i prendre la direcció del seu propi judici, gaudint la nominació de la facultat. No pot ser passada per alt la llei més important d'inversió, 6 de desembre de 1931, que continua vigent però buida de contingut abans del desgast de la sistemàtica de les seves arques i de la seva desaparició posterior. Tots dos amb les actuacions de la UCD i la posterior dret d'assegurança privada del govern socialista han decidit afavorir els anomenats plans i pensions. La inversió industrial creada per José Antonio y Girón de Velasco va ser un instrument que permet satisfer la demanda per al benestar social dels treballadors a causa de les seves avantatges i l'ajuda que permet la construcció d'una de les funcions preferides de Girón, les universitats i instituts on els nens dels treballadors reben l'educació tècnica i humanista. Durant l'acte commemoratiu de la fundació de la Falange Espanyola, el 29 d'octubre de 1972, el Consell Nacional, sota la presidència del cap d'Estat, acompanyat pel príncep d'Espanya, avui rei, Girón de Velasco va assenyalar el següent. El moviment és un procés integrador en el qual la Falange va quedar incrustada com a saba i llevat. Els falangistes són els primers a mantenir i defensar aquesta unitat sagrada i només en la hipòtesi que un dia el sistema abandonés els seus propòsits revolucionaris podrien suposar que ja no érem necessaris. Llavors tornaria a la intempèrie per recollir del nostre poble, amb la mateixa fe i l'entusiasme del primer dia, els anhels, els somnis, les seves il·lusions, el seu saba i tornaria a oferir-li per il·luminar camins i fecundar un temps nou, perquè poble vam anar i som. I confosos en l'entranyament del poble volen seguir. La resta del discurs incideix en les línies mestres del seu credo: lleialtat a la doctrina de José Antonio, lleialtat a Franco, defensa de les llibertats de ser, saber, manar i tenir, la cultura com un patrimoni universal, la representabilitat en un sindicalisme total en presència dels millors, res a veure amb l'actualitat i voluntat de mantenir l'autenticitat, com es reflecteix en la seva cita. No hem arriat ni una sola de les banderes que van il·luminar els nostres anys jovens. José Antonio mor el 22 de febrer de 1995 a Fuengirola, Màlaga.